Hola, em dic Pau Romero i avui us recomandaré el llibre Una mort massa salada. Una mort massa salada. De la formiga vermella. Li volia dir als de la formiga vermella que els felicito per les 100 exemplars, que tinguin sort en el concurs i que hi hagi molts guanyadors. Els autors són en Jaume Serra i en Juli Palou. En canvi l'il·lustrador és en Pep Brocal, que també els felicito en Jaume Serra i en Juli Palou perquè el llibre és molt entretingut, és aventura i emoció. A mi m'ha agradat, per això us el recomano, perquè us entreteniu en llegir i voleu saber què hi ha assassinat, de què estan parlant, i doncs ara us explicaré una mica de què va. El llibre va de que dos pescadors estan pescant, pescar és lo típic, el que fa la gent marinera. Arr, senyor Jaltimar. I estan pescant, i entre la xarxa n'hi ha un mort. Mort. I li fiquen a la vora de mar i està així. Llavors, està ple d'algues, de peixos, de sal, i més algues i més peixos, i de sal, perquè és un mar, i els mars són salats, no és un riu, perquè si no se'ls menjarien els ocells, perquè estaria xutxes, perquè com que és dolç, pilles? No fa res. I va llavors la Xarloca, que és la protagonista, o no, o sí, o no, sí o no, no, o sí, o no, o sí! No ho sé, vaig a l'idea. Ho sé, però vaig a l'idea. Ja em direu si és la protagonista o no, ja ho sé, però no us ho diré. I llavors la serp li diu a una noia que es diu Susi, diu: ei, saps què? Amaga això, vés allà i mira això, no sé què. Però jo no us diré més, perquè us l'heu de llegir. Si no us el llegiu, us perdreu tot això, vale? Si jo us recomano llegir-ho perquè és que, com ja us he dit, és un llibre d'emoció, aventures, d'intriga, i és divertit, vols saber què passa, et quedes en plan... Això sí, us recomano llegir-ho en un lloc tranquil, sense cap soroll, o llegir-vos amb un familiar, com a mi. La meva mare em va ajudar una mica a llegir-ho perquè a vegades no m'entero molt, perquè té el meu germà que parla i tot. I jo tenia ganes de quedar-me. Va ser llegir en un lloc tranquil. I doncs, adeu, i això era amb el concurs. I si voleu saber què és l'assassí, com ja us he dit, us l'heu de llegir.